d'acabar perquè aneu tallant. Si tinguéssim la sort de que la Carla Carbonell, la presidenta del Bicentenari, estigués arribant, doncs ja s'incorporarà aquí a la xerrameca. D'acord? Doncs vostre és l'escenari. Bé, doncs, comencem. Va ser un plaer que la Carla Carbonell, presidenta de la Fundació Festa Major de Gràcia, i de fet tota la gent que porta la Fundació, pensés tant en el Josep Maria Contel com en mi per poder fer aquest projecte de tirar endavant un llibre que d'alguna manera quedés com a recull d'unes exposicions que se'ns van també encarregar. Guarnir el món de festa i l'art de guarnir al carrer. Dues exposicions que, a més, ja vam fer conjuntament el Josep Maria i jo mateix. La primera que teníem encarregada és aquesta, que n'ha quedat amb aquests roll-ups d'aquí, una vitrina que teniu aquí, després si la podeu anar a veure la veureu. És una fotografies del Josep Maria Contel, la immensa majoria, i fotografies històriques. I l'altra, la que teniu a l'entrada justament del Som Cultura Popular d'aquest edifici, un carrer guarnit amb l'exposició. D'aquestes dues exposicions vam acabar fent un llibre. Aquest llibre té dues parts. La part meva és una part més antropològica, filosòfica, de reflexions al voltant del concepte de festa dintre de l'espai urbà, i la part del Josep Maria, que ja l'explicarà bé ell, és la part més històrica. Josep Maria és president del Taller d'Història de Gràcia, jo soc antropòleg, per tant, una persona que es dedica a treballar i a interpretar la història i a recol·lectar materials històrics de la Festa Major. Carla, per favor, acompanya'ns. La Carla Carbonell, presidenta de la Fundació Festa Major de Gràcia. Benvinguda. Benvinguda. Doncs ja ens hem trobat. Doncs el fet aquest de poder... Carla estava agraint-te el fet que haguéssim pogut fer aquesta aventura. De fet, la importància del tema va ser justament que dues persones, dos veïns del barri de tota la vida, com aquell que s'acostuma a dir, acabessin rebent un encàrrec. Allò de que nadie és profeta en su tierra no es va complir aquesta vegada. Jo penso, i en tot cas ja serà la Carla qui ho dirà, si és que ho vol dir, que vam fer diana. Vam fer diana perquè allò que has de marcar-te una distància d'allò que estimes, d'allò que coneixes bé, també ho pot fer una persona del barri, per parlar del propi barri, sobretot de coses que han passat fa molt de temps. Diuen que el passat és un país estranger. The past is a foreign country. Hi ha algun autor que ho diu. Vull dir que parlar de la història passada d'un territori que coneixes bé és com parlar d'un país estranger. Ja no és res com era fa 2 segles. Parlar de la història de Gràcia, a què va passar fa 2 segles, és una aproximació difícil, segurament sesgada, segurament falsa. Això aquí tenim algun historiador, Manel Pérez Nesperera, que l'altre dia ens va fer la presentació de la pel·lícula que va inaugurar el Som Cultura Popular, Gràcia 1935. Segurament tot canvia amb el temps i la interpretació que fem dels fets que algú altre ha viscut i que ningú queda en vida per poder-ho explicar són aquells reculls de rata de biblioteca, d'anar a mirar i a llegir, a tornar a llegir i rellegir hemeroteques, llegir i llegir autors que han vist o testimonis de vista que han deixat escrit alguna realitat. És la seva veritat. Llavors, doncs, construïm tots amb expertesa algun tipus de realitat que es pot transmetre. A mi no em va tocar tant això, en una part del llibre sí que ho explico, però la meva part va ser més fer una reflexió antropològica i filosòfica sobre el per què la festa és capaç de transformar la percepció d'un no lloc. Marc Auger, un sociòleg francès, desenvolupa ja en el segle XX aquest concepte de no espai, de no lloc. En aquests moments, aquí on som, estem justament en un no lloc. L'espai de Fabra i Coats és una antiga fàbrica tèxtil que us la podeu imaginar plena de maquinària i plena de gent treballadora. La gent treballadora és la immensa majoria de la gent del món. Per tant, aquesta fàbrica estava plena d'humanitat, d'una humanitat que ens és molt pròxima. És la nostra gent, la gent que treballa. Aquesta fàbrica plena de gent, plena d'olors, plena de filats, filatures, criatures treballant. Us podeu imaginar, homes i dones. Quan això va deixar de tenir
vida es va quedar amb una carcassa morta. D'acord, l'Ajuntament va fer allò que feien a Berlín o feien a Bolonia, transformar espais urbans amb uns nous usos de nova centralitat. Això de nous usos, nova centralitat, us sona molt a discurs polític, oi que sí? Aquests nous usos i noves centralitats, fa 2 dies justament, amb un debat sobre gentrificació i cultura popular, ho discutíem amb l'Antonio Baños i amb l'Antoni Ramon. I les conclusions a les que vam arribar van ser molt contundents. Antonio Baños explicava que aquí a Sant Andreu alguns poders municipals de temps passats arrenca amb l'etapa Buigas, tot això, i després continua amb altres etapes. Aquest gran edifici venia a ser el símil del que es va fer al MACBA en el Raval i la Rambla del Raval que va descarregar el barri. Un barri que havia de ser foragitat tota la xusma, oi que m'enteneu? Doncs el mateix va passar aquí a Sant Andreu. Estació de la Sagrera, Velòdrom i Fabra i Coats eren 3 potes que tenallaven el barri per convertir aquest Sant Andreu castís en una mena de Nova Gràcia, gentrificada, renovada de contingut. I a veure, el professor Llorenç Prats l'altre dia venint aquí, que havia de, no sé si vindrà avui perquè estava bastant queixós de tot plegat, em comentava que la por que tenen els veïns de Sant Andreu és el dia que s'obri l'estació de la Sagrera, de l'AVE. El dia que acabin les obres, possiblement els preus dels pisos pujaran molt i molts veïns hauran de marxar, perquè no podran resistir els preus del lloguer i la puja de tot plegat i les botigues pijes que es posin al barri. D'això a Gràcia en sabem molt. Ho hem dit a coro, Carla? Bé, doncs això és la gentrificació. Parlar de no espais també és el que parlo en aquest llibre, l'etern efímer. Per què el títol? L'etern efímer. Gràcia, 200 anys de festa. Una festa que dura només una setmana i que es fa i es desfà cada any i que dura justament el sospir que dura una festa, però que fa 200 anys que dura, per algú serà. És eterna. I alhora és efímera. D'aquí el títol. Un títol poètic que tant l'hem desenvolupat el Josep Maria Contel com jo mateix. En la meva part, ja repeteixo, es parla de la transformació d'aquest espai. Estàvem parlant de Fabra i Coats com un paradigma de lo que és un no lloc. Aquest no lloc, si veniu qualsevol dia de l'any que no sigui aquests 3 dies de gener on celebrem el Som Cultura Popular, veureu que aquesta nau és immensa. És inhòspita, és freda. La feina hem tingut per decorar-la d'aquesta manera i posar una nota de color i de vida en aquest espai. Ha costat, perquè és molt alt, perquè aquestes banderetes i aquestes traques li donen un punt d'emoció, perquè el color que volta aquest espai o aquest drac li dona un punt de fantasia. La veritat és que, Carla, t'he de confessar que la gent de la Fundació que estava preparant el guarniment de l'entrada amb el conte d'Antoine de Saint-Exupéry, el Petit Príncep, va haver d'aguantar la hostilitat de la gent d'aquesta casa. Gent fent fotos amb el mòbil i amb frases com «No hi ha dret, això és intolerable, això és un espai públic, què estan fent aquí?» Doncs l'estaven omplint d'humanitat. Ai las. Un espai d'art contemporani, de creació, de cultura culta, de cultura d'èlit, de cultura de mercat. Estava ocupat per la cultura de la gent, de la cultura de la gent dels barris, de la gent dels pobles, de la petita gent, de la petita història de la gent. D'aquella cultura, com deia la meva col·lega Dolors Juliano, que com jo també és rara i és antropòloga, la cultura o és popular o no és cultura. Podem dir-li d'una altra cosa, mercadeig, art, podem dir-li fine arts, que diuen, podem dir-li valors, tresors, digue-li com vulguis, intercanvi. Sí, és bonic, però cultura és una altra cosa, és un altre concepte molt més vivencial, molt més profund i existencial. La festa transforma l'espai que no té espai,
que no té lloc perquè no té vida, simplement són carrers amb cotxes, els transgredeix aquesta realitat tossudament durant any rere any fins a 2 segles per convertir-lo en un espai d'humanitat. Es tornen a veure cadires al carrer, es torna a veure soroll al carrer, vida de nit, la nit es transforma en dia. És això l'etern efímer de la Festa Major de Gràcia. Com de qualsevol festa major o de qualsevol festa petita com la de Sant Antoni, que ahir la nit vam tenir la mostra, i jo recordo pujant amb aquell fogueró a la plaça del Diamant que arribava amunt les flames, i des del carrer de Viada passava una dona amb un cotxe i diu: què està passant allà? Hi ha foc, no? Dic, sí, però és un fogueró, és una festa de Sant Antoni. Diu, se li va il·luminar la cara. Primer era una cara d'espant. Què passa? Foc al mig del carrer, a la ciutat? O és una revolució? O és un accident greu? No, és tot alhora. És un accident que revolta la consciència urbana per convertir-la en consciència humana. Callo i et passo la paraula. Bé, parlar de l'etern efímer és parlar de moltes experiències, no? Experiències, Pep n'ha tingut moltes a l'hora de gestionar la seva part, de gestionar la part de l'exposició de l'art de guarnir el món, no de guarnir el món de festa, i sobretot en l'etern efímer descobrir els ports, la matança dels ports a Barcelona, no? Vull dir, al mig dels carrers, no? Però l'etern efímer i la festa també tenia uns components històrics de 200 anys, que tothom pregunta de seguida què són 200 anys, si són 200 anys de la festa major, 200 anys de què, i llavors simplement és molt clar intentar marcar que els 200 anys són els 200 anys de la festa major, no de la festa major, sinó de la festa de l'agost, de la festa de l'assumpte del 15 d'agost, no? Una cosa que, com deia, s'ha d'arribar a partir de ser rata de biblioteca, rata d'arxius, no sé si fong també de papers, no? Per anar impregnant-te de tot el que vas trobant concretament. I dic fong perquè, si vosaltres voleu, i allà tenim en aquell roll-up, tenim un document de fa 200 anys, del 1817, que és el diari de Barcelona, tot ronyit, tot destrossat, menjat pels fongs i pel temps, no? I aquell és un document molt important que ens aporta una visió. Després, una altra de les coses que, a banda de treballar en la història d'aquells 200 anys, el no haver massa, evidentment, testimoni oral no n'hi ha ni un, o sigui, vivencial no n'hi ha cap, has d'anar mirant tot el que trobes, no? Però una de les coses que moltes vegades només ens quedem en el que diuen els documents, de vegades també has d'interpretar què està passant una mica en el context de la història, no? En el moment, no? I, clar, hi ha una història que no és veritat que la Festa Major tingui 200 anys, en té més, o sigui, la Festa Major de Gràcia en té molts més, però la de l'agost no. I la de l'agost no la té, aquesta Festa de l'agost, ben marcada per la Guerra del Francès, la destrucció del convent de Jesús, el trasllat dels frares franciscans al territori de Gràcia, això es queda molt marcat, queda molt clar, i que comencen a fer la seva festa que feien abans allà fora de muralles, la fan allà, i llavors aquesta és la que recull la premsa i la que es va imposant com una festa de més bon temps que la festa major pròpia de Gràcia, que era el 25 de març, el dia de l'Anunciació. Evidentment, aquest és un punt important, no? Però, clar, hi ha un quan o com, per què, vull dir, es canvia aquesta festa major, vull dir, que realment passa del 25 de març al 15 d'agost ja d'una manera oficial, no? Vull dir, d'una manera més pràctica. Clar, aquí hem de buscar una vent, també una altra, si abans parlàvem de que el temps i la Guerra Francesa havia marcat una cosa, també hi ha un senyor que es deia Mendizábal, que algú el deu conèixer, un senyor que en la distància, i el seu govern, i el govern que el contemplava, i totes aquestes coses, van decidir desamortitzar convents, no? Llavors van dir, a veure, esas casas de conventos que tienen pocos frailes, fora, a la calle. Llavors, això és que sembla que no té res a veure amb la Festa Major de Gràcia, doncs resulta que ho té molt important, no? I és que desamortitzen el convent dels carmelites, allà els dels Josepets, que són els que havien fundat l'inici de Gràcia, per dir d'alguna manera, i que eren els que tenien la potestat de la festa del 25 de març, dissolen l'orde,
no queda cap persona garant d'aquella festa, mentre que si també desmunten, amortitzen el convent dels franciscans a Jesús, i llavors aquí realment els franciscans desapareixen, però la església aquella es converteix en la primera parròquia de Gràcia, en la qual els parroquians l'adopten davant de l'orfantat que té. Però, bueno, portàvem molt temps cada un treballant les seves coses i per tant vam haver d'agafar les caixes de sabates per treure el que hi havia dins de les caixes de sabates, no? Per poder donar-li forma a tot això, a l'exposició i en això, no? Malgrat que l'exposició, que aquí fora hi ha una quarta part, encara no d'aquesta exposició, realment es pot veure alguna cosa, i aquesta exposició i la seva línia del temps permet ser complementària del llibre de l'Eterna Efímer. També agrair-li a la Carla, com no, vull dir, la seva por a l'hora de triar-nos. Vull dir, jo penso que els fets han quedat i que llavors sempre és d'agrair, no? Per el que deia el Pep també, vull dir, ser profeta un a la seva terra de vegades costa molt, però realment, quan et donen l'oportunitat i aquesta oportunitat la fas mitjanament bé, penso que no acabes defraudant a gaire gent. No sé, Carla, parla tu, perquè si no, no parlaràs. Gràcies, Josep Maria. Gràcies, Pep. Jo no tinc cap mèrit. De fet, em considero una privilegiada. Jo crec que ho som tots per haver viscut aquest moment i poder celebrar i poder fer aquest reconeixement a la nostra festa, però com puc parlar per mi mateixa, jo em considero una privilegiada. I quan has de fer un miracle, vas a buscar gent que pot fer miracles. I quan comencem a parlar del bicentenari, no sé, fa 2 anys i mig, una cosa així, és que la festa es mereix un reconeixement com cal. Tota aquella gent que durant 200 anys d'història ha estat treballant, ha estat defensant, ha estat lluitant per aquesta festa i l'ha estat vivint i sobretot l'ha estat estimant, penses en els noms que poden fer miracles i que poden tirar un projecte com aquest endavant, no? I un clar exemple és el llibre que ha sortit arrel també de les 2 exposicions, no? I per tant, quan penses en aquesta gent, penses en gent que sàpiga fer la seva feina, que siguin bons en allò que saben, que siguin bons recercadors en aquest cas, però alhora què millor que gent que s'estimi allò que haurà de fer. Perquè si s'hauran de buscar caixes de sabates, si s'haurà de respirar fongs i tot un seguit d'etcèteres, què millor que aquella gent que l'ha viscuda com a pròpia, que l'ha viscut durant molts anys, que a mi m'encanta sentir-los explicar històries perquè moltes de les històries que expliquen jo no havia ni nascut i que per tant quan tot això ho veus i ho palpes és indubtable que són els millors candidats per tirar endavant un projecte com aquest. I a més, un miracle també és fer-lo, com parlàvem abans, amb un temps rècord, perquè quan a Gràcia es pensa una cosa, es pensa, es decideix i es fa, i es tira endavant, passa tot un temps. I per arribar a fets i finals com el que tenim aquí avui, com el que encara ens queda uns mesos per veure i descobrir coses, has d'acompanyar-te de gent que sap que són els millors en allò que fan i sobretot en allò que expliquen perquè ho han viscut i s'ho estimen en primera persona. Per tant, la que us ho ha d'agrair sóc jo i som tots els festers nouvinguts, per dir-ho d'alguna manera, amb aquests 200 anys d'història i que només estem aquí de passada, però que ens heu apropat totes aquestes vivències de tanta i tanta gent que ha viscut i ha estimat aquesta festa i que hi ha treballat. I per tant, un aplaudiment enorme per tot el que heu fet, hem fet i seguirem fent aquests mesos on, evidentment, segueixen i seguiran tenint un paper central i rellevant. Fet. Sí, jo penso que no dona gaire més, només que el que estigui interessat en el llibre jo penso que pot descobrir és que sintetitzar 200 anys de coses en un moment ja és difícil sintetitzar-la en les pàgines del llibre que hi ha, i a sobre doncs, donar, penseu que en el meu tema, vull dir que és la part que em va tocar a mi, hi ha 50 i pico temes, vull dir perquè es pugui entendre, es pugui fer una repassada en general. Coincideixo l'altre dia en lo de la Festa Major del 35, que tenim aquí l'historiador que va fer la glosa l'altre dia, que va fer la introducció, que és
d'aquella festa major que la vaig ressenyar també en el llibre perquè em semblava interessant, és l'última festa major, com deia ell, en temps normal, l'última festa major d'un període de la República, dins de tot interessant, tot el període de la República, i també està ressenyant el llibre. Jo penso que és un... Hi ha moltes coses i el que passa és que, vull dir, poc espai per poder explicar-ho tot. Gràcies. Com sempre, només un últim agraïment i una invitació. Anna López, gràcies a aquesta excel·lent dissenyadora, vam poder convertir allò que havia de ser un llibre en una petita joia, amb una peça extraordinària. Aquesta dona que teniu aquí asseguda també és la culpable que aquesta exposició sigui tan bonica. Gràcies, Anna. Felicitats. Moltes gràcies. Una única pregunteta. On podem aconseguir el llibre? Perquè, clar, presentar un llibre i no saber on el podem anar a buscar... Com que això va ser un encàrrec que es va ordir amb el districte de Gràcia i l'Ajuntament de Barcelona, ho va fer el Servei de Publicacions de l'Ajuntament de Barcelona. La impressió, bueno, ho van donar a fer fora, em sembla, com ara tot es fa fer fora, no? Tot s'externalitza. Però el llibre es troba aquí, el poden comprar aquí, sí. I a la Virreina, i segur que a la Virreina, no? A Tradi Llibreria hi és. A Tradi n'hi ha. No a publicacions de l'Ajuntament de Barcelona. Totes les llibreries de Gràcia. Moltíssimes gràcies. I alguna de Barcelona. Gràcies. Donem 5 minutets per preparar la següent presentació.